Bé, nosaltres som el grup del Ball de les Gitanes de Vilafranca. És un ball que a Vilafranca està documentat ja des de 1805 i som l'última generació després de que els gitanos de raça que han ballat durant 100 anys pleguessin. Nosaltres ho portem des del 2001. Som un ball de cintes que a més fem parlaments de caire satíric, de sàtira social d'actualitat, en el que repassen de forma còmica diversos aspectes de la vida social, la vida personal de la gent i del dia a dia cultural, cultural i no cultural, sinó de la gent de carrer. Aquesta és una dansa que és d'aquestes ancestrals, perquè és un ball de cintes que remunta a antigues creences paganes, ritus de fertilitat de la terra, però tot transformat amb els anys s'ha arribat als nostres dies amb el que és aquesta versió que dins de la dansa s'integra aquesta part parlada que li dona, un caire diferent a un ball de cintes simple. De fet, aquí el que s'està fent ara és una mostra precisament de grups de balls de gitanes que fan parlaments. Quan ens van convidar vam deixar molt clar que si aquí veníem era precisament per poder fer aquests parlaments. Per venir a fer el ball amb cintes no ens interessava. Nosaltres des del grup de Vilafranca estem fent molta campanya perquè les altres colles recuperen aquest tema, es potenciïn i no ho deixin de fer. I aquí estem fent una mica d'activisme, que els tres grups que ara estan actuant als de Tarragona, tots tres fent parlaments que s'actualitzen cada any i que recullen una mica l'actualitat de cada poble.